Pues les primeres impressions és la gent que hi ha molta gent, hi ha molta gent del país, hi ha turista també, perquè com que és festivitat a Espanya, però la veritat és que també fa goig perquè molta gent del país està a la nit vivant, en la Shopping Night, i dona gust veure com està vivant.